aquells moments en què has de sortir de tu? Que has de deixar de ser tu mateixa durant un temps? Que t'ho demana el cos i, sobretot, el cap? Ets enmig d'un espai immens, però tu estàs capficat en els teus pensaments, en els problemes, mals rotllos, com si tot fos terriblement important. I aleshores veus tot el que t'envolta. Per sort, sempre tens un motiu per esvergir-te. Un objectiu que vols aconseguir, i mentre que tinguis clar el camí, t'has de treure la mandra de sobre. No sempre ets el protagonista de la història. No sempre ocupes el centre d'atenció. Però de vegades passen petits miracles. És com si de cop algú pensés en tu. És una sensació que fa pessigolles. Si ets on has de ser a cada moment, llavors no tens rival. Estàs preparat per al que calgui. Per a qui calgui. I no estàs mai sol, això és el millor. Saber que sempre tindràs gent amb qui riure, amb qui fer el ximple. Reconforta. Perquè els amics ja no són les peces que ens falten. Són família. Són el trencaclosques sencer. I ells et fan gran cada dia. És com si et coneguessin millor que tu. Quan et sents així, quan saps que en 24 hores has crescut més que en tota una vida, només és qüestió de fixar-te i, quan menys t'ho esperes, trobes el que no sabies que buscaves. Si em vaig trobar amb obstacles, ja no els recordo, perquè l'alegria d'aixecar-se no es pot comparar amb res més. Aquella força, ser el lloc on has de ser, amb qui has d'estar, quan us toca ser-hi. Perquè no tindria sentit que tot fos més fàcil que no sembla, no? Vull dir que quin ridícul si al final descobreixes que la meitat de les teves complicacions no existien.
que tenies tota aquesta il·lusió a dins i no la volies deixar sortir.